L'Ajuntament de Fontcoberta ha aprovat un pressupost d'1.435.000 € per aquest 2024, una xifra que suposa un increment del 5% respecte al pressupost anterior. Aquest increment es deu al creixement de les participacions dels tributs de l'Estat, que han permès engreixar els comptes. Pel que fa al capítol d'inversions, l'alcalde de Fontcoberta, Xavier Cros, explica que s'ha mantingut amb una partida molt semblant a la de l'any anterior. Tot i això, ha assegurat que podria créixer al llarg de l'any, ja que no han incorporat aquells projectes que estan pendents de subvencions, com la mini deixalleria. Així mateix, també s'està elaborant un estudi en matèria d'energies renovables per tal de poder-se presentar diferents línies d'ajuts i poder instal·lar plaques fotovoltaiques al municipi. Seria aquest estudi, és un estudi del potencial d'implantació d'energia solar fotovoltaica i un estudi de viabilitat tecnoeconòmica per a la seva planificació en tot el municipi. Què vol dir amb això? Que a la que surti una subvenció europea, de la Generalitat, Diputació, el que sigui, nosaltres ja estarem preparats. Estarem preparats econòmicament i tècnicament. Vull dir, tindrem els projectes ja a punts, que haurem de fer els retocs en funció de les bases de la subvenció i estarem preparats, que no ens agafaran a contrapeu, vaja. Entre els projectes que sí s'han incorporat al pressupost destaca la compra d'un petit tractor per la brigada municipal, el manteniment de camins amb rec asfàltic, l'arranjament de la sala de plens a Can Jan de la Ferrés o el manteniment dels safrejos com el de la Mare de Déu de la Font. Així mateix, l'alcalde ha destacat l'esforç que han fet per mantenir les ajudes a totes les entitats del municipi. Pel que fa a les ordenances fiscals, l'alcalde explica que només s'ha hagut de pujar dues taxes. D'una banda, la de l'aigua, i també la d'escombraries, que ha passat de 153 euros a 160 euros per adaptar-se a l'augment del cost del servei de recollida i tractament de residus.